Voy al CAP de urgencias a ver si me dan algo. ¿Pero has visto lo petado que está? De gente de esta de fuera. És impossible, per lògica. Es diu Carlota, té 25 anys i a les estones lliures combat els rumors xenòfobs que circulen pel carrer. Intentar bloquejar aquests rumors o fer entendre a la persona que es plantegi d'on ve la informació i de per què està dient el que diu. A Barcelona hi ha més de 1.000 agents antirumors, pendents del que parla la gent al carrer. Si escolten un rumor fals, el contrarresten amb les dades que els facilita l'administració. La Cesca, jubilada, és un altre agent antirumor. Són persones que han passat pels cursos de formació que ha convocat l'Ajuntament de Barcelona en els últims 4 anys. La primera norma... Cuestiona siempre lo que oyes, si no lo sabes, si no estàs seguro. El Consell d'Europa està exportant la iniciativa a 12 països. Hem estat a Mèxic en unes jornades i va generar molt interès. A Guatemala també, jornades europees que ha vingut gent del Japó, també han mostrat interès per l'estratègia. En Marc Argemí va assessorar l'Opus Dei per combatre els rumors sorgits pel llibre El Codi da Vinci. Ara ha creat la seva consultoria per a empreses. La qualitat d'un rumor depèn d'unes condicions d'entorn, d'ambient, d'incertesa, d'importància, d'ambigüitat. Per evitar que es propaguin... Hem de posar la informació sobre la taula, perquè qualsevol buit d'informació es cobrirà amb un rumor, amb una incertesa i amb algú que suposarà alguna cosa al respecte. Però no tots els rumors que corren són falsos ni tòxics.